Quique també de la xapa, ara ho veurem. Sensacional. Tan apenas ha botat la pilota i Raúl no ha pogut fer res. I estava ben col·locat Raúl. La Montesa. Estava bé Núñez, alçant-la, intentant. Semirrada de Raúl. Sí, però és bona, a veure com ho soluciona Montesa. Uf, que bé ha perdut ara Toni, aquesta pilota. Una altra vegada arriscant, com la salva Raúl. Descansa de nou Núñez, ahí doble paret, se li queda molt curta. No que deixar, clar. Però fos la sorpresa, pensava que anava a tirar-li a l'aire, però això me l'ha passat, la de avui després, la que... Bé, Montesa, molt bé. Restant a l'aire. I a més ràpid, a veure Núñez. Preferit jugar a l'ample. Molt bé Montesa, què l'ha passat? Perquè Núñez... La sortit ahí jugant en els quadres davanters. Montesa, Núñez, pilota clara per a Genovés segon, que intenta fer blaus per endarrerir Núñez, que es defensa bé a l'esquerra. Ara jugant els dos restos. Mare meua. El peix suau de Núñez. Toni, que ve ara, que ve Montesa, que ve. Molt bé. Provocant la rada de Raúl, que estava ahí. I estava Raúl, estava en ella, però no... Ara pel mig, salvant a Raúl, Montesa. Però no li importa. Destaca salva el tema de la dreta de Núñez, perquè és un jugador esquerrà, però que la torna amb la dreta també, ara obrint el joc, Genovés, Montesa llançant-se a terra com un gat. Ahí, mare meua! Una barbaritat! Núñez, impressionant! Que fort, increïble! Se n'ha fet Montesa, però és que no ha pogut. És increïble. Jo no sé si està comentant, has vist el que acaba de fer Núñez? Increïble, Núñez. Està traguint tot el que té dins. Sí, senyor. Increïble. El llibre. Buah. Està com la solta. Estava molt davant Montesa, però és que no ha pogut... De frontó com esta, Núñez. Que passada. Restada defensiva de Genovés segon. Ara amb l'esquerra. El jugador de la Costera. Alçant-la ara. La baixa Raúl. La baixa de Semirrada. Se li ha anat ara a Raúl, esta és més molleta. Tentat ahí. Sí, de quedar-se-li curta. El Genovés segon. Mira quina dreta. Gràcies rebot. Ha endarrerit bé la posició, la juga a l'aire. No, perdó, la juga per davant Núñez. Ara sí que la jugarà a l'aire i baixant de nou. Increïble. Sí, perquè és que van medides, doble paret ara. Intel·ligent Raúl. Molt bé. Raúl ha volgut a Xina. Jugant-la per davant Núñez, amb la seva esquerra, una vegada més soltant el braç. És que està ara fent l'anar també molt. Genovés, i se li queda ahí curta, li colpeja la xapa, 28 per 34, retall en diferència de 9 a 6. I ara Genovés quina esquerrà per dalt, ja ha pegat siguiente i dret, però com domina. I ahir Núñez ha volgut arriesgar massa i l'ha pegat en la xapa. El rinconet, però prèviament José ja ha fet una esquerrà ahí per dalt increïble. Potent. I aquesta diferència de cara al tram final de la partida és poca, per a uns i per a altres. Jugant a l'ample, ara Núñez, apretant ara, soltant el braç, Genovés segon. Raúl a l'aire, baixant-la, està atent, l'alça en l'esquerra Montesa, la baixa també Núñez, ha d'endarrerir a l'altura del 8, jugant a l'ample, està ben col·locat Montesa. Estan votant de Raúl ara, Sí, estan evitant-lo, estan castigant a Núñez. Bot i volea, ara a veure si Montesa la remata. Sí. Molt bé. El públic es col·loca en peus per aplaudir esta última acció del jugador local. Unes dos parets espectaculars, Però és que s'ho mereix. Sí. Molt bé. A un puntet, a més ha anat, treballant-se el punt. Sí, ahir Raúl ha tingut que ficar la mà perquè ja Núñez havia pegat moltes i li ha fet una semirrada i Montesa ahí davant. De mestre, unes dos parets de mestre. A un punt estan els rojos, Alba. Una gran ratxa de Montesa. Al saque, els blaus, que recuperen ara la iniciativa, en teoria.
Raúl vol agarrar el xoc. Que bé. Grandíssim mà esquerra de Raúl. Quines ganes estan pegant la pilota encara. Genovés segon de la baixa. Molt bé, Núñez. Volea, col defensiu. En la dreta. I encara ha tingut temps per anar-se'n al nou. Que bé ara, Toni. Molt bé, Raúl. Atentíssim, jugant a l'ample. Molt bé, espectacular. Grandíssim Genovés ara. Núñez ha igualat una cosa, José ha pogut fer ahir a la contracanxa. Mare meva. I el públic aplaudís a rabiar, Que bé. Quin espectacle. Ahí tenem la repetició. Un dit de la xapa, però estava ben col·locat Raúl. Raúl ara és un moment crucial perquè Raúl intenta agarrar el xoc si vol, perquè ell també, Montesa també juga moltes vegades darrere, ell sap. Un punt. Han tornat a recuperar l'avantatge. Això és molt important per als blaus. La resta per baix. Una vegada Núñez. Jugant-se-la, 2 dits de la xapa. Ara l'ample. Moguent els contraris. No, ha picat molt la pilota, no ha pogut jugar la nena. Sí, quasi forta, veus? Quasi forta. Quasi, la fa treta. I ha aconseguit descol·locar tant els blaus. Ja ha pogut rematar. S'enfada moltíssim. Raúl. Sí, Raúl vol guanyar, però... Se sienta una gran final. Ui. Està ara entonadíssim, Montesa. Sí, Montesa està ara en el sac que sap que el trau és molt important i aleshores en aquests moments tan importants de la partida Montesa domina molt el tempo de la partida i el tanto. Ahir Raúl no ha pogut ficar-hi la mà, és que era impossible. Se'n van de 3, de Rojos, 39-36, a 2 puntets de fer-se amb el títol. Contesta, ara resta bé Raúl, però està més atent encara. Montesa, que es llança i contra la paret, s'ha golpejat en el cap. Raúl ha dominat ara les quadres davanters. Mare meva, estan donant Montesa, no volia... Montesa com ha anat a per tot, ahir l'ha passat. És increïble. 37-39. El veurem. I Raúl l'ha passat de milagre, plorant la pilota ha passat i Montesa al primer bot. S'ha pegat allà en el cap, el Mascoll. I Raúl... No ha pogut ja... Sí, Raúl l'ha... No. Sí. Mare meva. Gran saque, a mi em pensava que s'havia quedat curta, però... És un frontis este del Puig que tira molt, entonces enganya, perquè es tira molt el frontis. L'ha fet anar... Ui. Molt bé, és que anava molt difícil aquesta pilota. No tenia que haver entrat Núñez tal vegada. Anem a veure si Montesa vol fer-la directa. Segur que ho intenta. La salva Raúl, ha d'endarrerir-se sense problemes en teoria. Per a Genovés segon, que intenta fer blaus. Hauran de jugar-se el tot per el tot, els blaus, que estan 3 per davall en el marcador. La juga, Genovés segon apretant, sí, salva una pilota molt difícil. A l'aire amb la dreta, doble paret, davant Genovés segon. Intentava enganyar Raúl. Es fan poc darrere, busca jugar a l'ample. Que bé José, com ha buscat la dreta de Raúl. I Raúl havia arribat, però no ha pogut passar-la. Que bé. Gran 15 final del Genovés segon que s'abraça amb Montesa perquè acaben de proclamar-se campions d'esta 5a edició del trofeu president de la Diputació de València de Frontó. Una partida com se mereix el Frontó, espectacular, ha sigut espectacular la partida, m'alegra moltíssim de que Núñez, de veure Núñez en este nivell, m'alegra molt i per supost José Genovés és una gran figura de la pilota i ha pogut demostrar per què ho és. I Montesa un dominador increïble del Frontó i com no Raúl és una sorpresa perquè Raúl és increïble com ha jugat de bé. Grandíssima remuntada de Rojos, que anaven molt darrere en el marcador. Sí. Ha arribat a estar 13, No ho han tingut gens fàcil, hasta tu dubtaves de qui guanyava. Home, en mitja diferència en el marcador dels blaus. Sí, no, la remuntada de Rojos ha sigut... I molt meritòria, molt meritòria. Molt bé. Ha sigut excel·lent. Ahí tenen el marcador final, 41-37, apretadíssim. I hem de destacar la grandíssima partida que han fet Núñez i Raúl, però que al final no han pogut fer-se amb este títol. Sí.